Era una puta. ¿Qué? La meva mare, joder. Alicia, ¿qué dius? Pues que era una puta. Tranquilicia. Cada dia venien clients a casa a les tardes i eren repugnant amb aquells crits que feia. Vale, ja està. Deixem-ho. Jo tancava l'armari, posava coixins a sobre, però igualment ho sentia tot. Ja t'has cansat de mi? No, Alicia, joder. Ho estàs posant difícil, hòstia. És que no t'entenc, explica. No puc. No sé com fer-ho. Però si ja estem sols, tio. Va, ara no. Si vols me'n vaig i no us tornem a veure més. Bueno. Alicia. Va, sisplau, dorm. Et juro que m'importes molt. Vale. Va, confia en mi. Mira, no em vinguis amb hòsties, eh? L'Estern està resant i vosaltres aneu cap avall. Ja, i què? Què vols? Que què vull? Vull alguna cosa forta per ensenyar. M'entens, desgraciat? Alguna cosa forta! No tindràs. No pateixis. Tallo. Què volia aquell? Res, va. Tio, a què juguem? Aviat ho veuràs. Fernández, m'està sonant. Vine, corre, corre, corre. ¿Qué será? Dos cañas y los servicios. Fondo a la derecha. ¿Vos de qué fem aquí? Alicia. Vale, no tenim temps. ¿Tú confies en mi? Pues quin misteri. Clar que confio. Serà un cop fort, vale? Molt fort. Avui fa 3 setmanes que ens coneixem i... jo t'he enganyat. Però no dius Ariel? Sí. Qui ets? No m'estimes? Sí, però que no sóc qui et penses. Però parla, joder! Jo t'estic gravant, tu m'estàs gravant, portem càmeres als ulls. M'entens? Tot això ha estat una farsa, Alicia. Espera, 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 espera. Sisplau. Formem part d'un concurs de la televisió, de la cadena NSTV. Jo hi he col·laborat i... tu hi participes. Però què coi està dient aquest imbècil? Merda! Talla, talla, Santos, talla! No tallis, no tallis! La família va vendre el teu cas. T'has gastat una broma molt cabrona, tio. Ets un actor. Sí, però confia en mi. El concurs està a punt d'acabar, però nosaltres l'acabarem ara, aquí. Ho has sentit bé, Quim? Hòstia! T'has tornat boig? Alicia, t'estimo. T'estimo i t'ho repetiré mil vegades fins que em creguis. Ets un actor. Sí, però encara ens estan escoltant i ens estan sentint aquests fills de puta de la tele, però ara ho destruiré i ja està, i no ens sentiran ni ens escoltaran mai més. Fill de puta! Tots sou culpables.